Soc Jaume Vallcorba, de la Fundació Catalunya Estat, i per demostrar el que ens està passant als catalans hem d'entendre totes les actuacions que han fet els presidents espanyols dels últims anys. Mireu, el Felipe González, el 93, va deixar perdre per Barcelona la capitalitat del medicament. Vosaltres sabeu que la Unió Europea, de cada sector més rellevant, dona la capitalitat a una ciutat europea. Doncs el Felipe González no va voler que Barcelona tingués la capitalitat del medicament. Però el senyor Aznar, per no ser menys, va deixar perdre el 2003 la capitalitat europea del sector alimentari. Catalunya té el sector agroalimentari dels més importants d'Europa. Una altra pregunta que ens hauríem de fer és per què es van negar a demanar ajuts per la línia 9 del metro, quan a Madrid sí que es van demanar ajuts per la línia que va de Barajas fins al centre de Madrid. Els hi van pagar la meitat. Nosaltres, en aquest moment, la línia 9 està aturada. O el senyor Rodríguez Zapatero, quan Nissan volia fer una planta nova, que la volia fer a Òdena, resulta que volia invertir 400 milions d'euros i va haver una reunió a Madrid i al final de la reunió el director de Nissan Renault se m'ha enfadat i aquesta planta no s'ha fet. Una cosa imperdonable per Catalunya. No sé si ho sabíeu, però quan Eurodisney es va voler instal·lar a Europa va pensar que la millor ubicació seria Catalunya. Doncs des de l'estat central es van fer mans i mànigues perquè això no pogués ser. Al final li van proposar a Disney que s'instal·lés a qualsevol lloc menys a Catalunya. Explica Francesc Sanuy quan era conseller de Turisme de la Generalitat. Lògicament, enfadats els de Disney, el van muntar a París. O una altra vergonya és el que van dir: el AVE de Barcelona a Valencia ni lo soñéis mientras mandemos nosotros. Llegaríais a un acuerdo con los valencianos y os podríais acabar entendiendo en la lengua y otros temas. Ara enteneu perquè totes les inversions que fa Espanya són polítiques mai econòmiques.